Baixant de la font del gat, una noia, baixant de la font del gat, una noia i un soldat. Pregunteu-li com se diu Marieta, Marieta, pregunteu-li com se diu Marieta de l'ull viu. Jo te l'encendré, el tio fresco, jo te l'encendré, el tio de paper. Tu me l'encendràs, el tio fresco, tu me l'encendràs, el tio de paper. Som els cavallers, i el que no digui res no té dret a carmanyola, i el que no digui res no té dret a alçar el porró. Atenció, cavallers, la mà dreta entra en acció. 1, 2, 3. Som els cavallers, i el que no digui res no té dret a carmanyola, i el que no digui res no té dret a... Atenció, comença el combat breu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inició!
Pins. Voleu la fórmula del màgic doctor Pins per fer d'un gros una capsa de llumins. Per dir la fórmula del màgic doctor Pins, per dir la fórmula del màgic doctor Pins, no t'has d'equivocar i dir-ho tot seguit. I el que no digui res no té dret a alçar el porró. Atenció, cavallers, el peu dret entra en acció. 1, 2, 3. Som els cavallers, yes, i el que no digui res no té dret a carmanyola. I el que no digui res no té dret a alçar el porró. Atenció, cavallers, el peu esquerre entra en acció. 1, 2, 3. Som els cavallers, yes, i el que no digui res no té dret a carmanyola. I el que no digui res no té dret a alçar el porró. Atenció, cavallers, tot el cos entra en acció. 1, 2, 3. Som els cavallers, yes, i el que no digui res no té dret a carmanyola. I el que no digui res no té dret a alçar el porró. Atenció, cavallers, que s'acosta un elefant. Mireu allà dalt en els estels que ja és un gros animal que en bicicleta va. És un elefant i doncs què us penseu? Té una cua al darrere i una trompa al davant. Molt bé, nois i noies, nens i nenes, cosins i cosines. Ara ho farem una miqueta més difícil. Ho farem només amb la lletra M. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Que ja és un gros animal que en bicicleta va. És un elefant i doncs què us penseu? Té una cua al darrere i una trompa al davant. Té una cua al darrere i una trompa al davant. Té una cua al darrere i una trompa al davant.
baixant de la Font del Gat, una noia, baixant de la Font del Gat, una noia i un soldat. Pregunteu-li com se diu Marieta, Marieta, pregunteu-li com se diu Marieta de l'ull viu. Jo te l'encendré, el tio fresco, jo te l'encendré, el tio de paper. Tu me l'encendràs, el tio fresco, tu me l'encendràs, el tio de paper. Som.
pel davant, té una cua al